de preus i d'ambients pressionant la, la quantitat de gent que pot atraure. Tenim, tenim discoteques, com per exemple a Sant Matiné, Café Olé, La Leche, que tenen una clientela molt, molt arraigada a ells. Després tens l'altre, com per exemple el que és Raz, Apolo, que tens com l'alternativo estàndard. Després tens discoteques gais a montones. A discoteques per, ja no per gais, sinó per lesbianes gais, a part. Tens discoteques per gent més alternativa, per heavies com per exemple el Lobo. Zones com Marina, que són per algú més en general. Tenim una varietat de festes bastant, bastant, bastant interessant. Tenim, bueno, és que és això, tenim la varietat, tenim de tot. O sigui, tu vas a qualsevol discoteca de Barcelona i et trobes gent d'aquí, francesos, anglesos, gent que està de pas, gent que està de vacances, gent que està estudiant. Tota la nit. Tota la nit que hi hagi una discoteca oberta, un after obert, una sessió de tarda, un concert, de la gent que ha begut, que està bevent, faci barri, estan exaltats, tenen festa... Sempre hi ha aquests problemes. No, bueno, podríem tenir més problemes perquè contra menys paguis, més gent intentarà entrar. Sobretot quan, com per exemple, és una discoteca com, no sé, l'Apolo, el Raz, que són molt famoses, la Bikini i tot això, que allà tenen una tradició de gent, que a part, que allà tens una quantitat alta, que contra més gent entra, més problemes pots tenir.